Molt bé. Informant a la gent dels temes perquè paguin aquí els impostos. Molt bé. I la gent que pregunta sobre el tema de la declaració de sobirania. A veure què passa. Molt bé. Ara estem donant informació. Va tenir que suspendre l'accesa d'espelmes perquè ho vam fer el cap de setmana passat i per la puta de Vilarrambla de Vilafranca es va suspendre fins el dia 25, no? El dia 25 de maig. Hem estat a temps de plaçar-ho una mica. Déu que guarda fer-ho dissabte perquè estava caient una... No. Allà van tenir feina d'anul·lar-ho el dimecres i avisaven quasi 400 persones que quedaven anul·lant, no, suspès per un altre dia. Per un altre dia. Esperem que surti. A treballar que tenim feina. Molt bé. Bé que tenim feina, sí. Una mica. Diem en català, en mica en mica omplirem la pica. Molt bé, que anem donant el to. Gràcies. Que en un bon dia com el que fa i en plenes fires i en tot d'activitats doncs probablement més ocioses hagueu optat per passar una part del dia de la fira aquí escoltant una conferència d'economia. Procuraré fer-la el més entenedora possible, però en qualsevol cas, si veieu que m'estic embalant, m'estic fent massa complicada o massa tècnica, no dubteu en aturar-me. Aleshores, la xerrada que us volia fer era sobre la viabilitat, sí, però també la desitjabilitat de la independència de Catalunya des d'un punt de vista econòmic. Faig una prèvia i és que quan ens estem centrant en els aspectes econòmics de la independència podem tendir a oblidar que el nostre dret a l'autodeterminació no té a veure amb la qüestió econòmica, encara que... Sí, doncs el tema és que els aspectes econòmics o les raons econòmiques ens poden ajudar o poden fer més difícil el procés d'independència o poden fer que no interessés en el poble, però en qualsevol cas el dret a l'autodeterminació és previ. És un dret universal que està reconegut en el Pacte de Drets Civils i Polítics de Nacions Unides que va aprovar el 1966 i que forma part del conjunt que en diuen la Carta de les Nacions Unides i que diu textualment en el seu article primer, és a dir, adoneu-vos de la importància que es dona com a dret civil i polític, que és el primer de tots els drets civils i polítics que reconeix Nacions Unides. I diu textualment que tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. En virtut d'aquest dret determinen lliurement el seu estatut polític i procuren també pel seu desenvolupament econòmic, social i cultural. Tinguem present també que aquest pacte va ser ratificat per l'Estat espanyol el 1977. Per tant, forma part de la legislació espanyola. I bé, com us deia, si el context econòmic no és favorable, serà més difícil per un poble assolir la independència, o potser no hi haurà majoria social favorable a la independència, però el dret és el mateix. Aleshores, la primera qüestió que ens hem de plantejar és que això que s'està plantejant en aquests moments de constituir un nou estat independent al món, que seria el de Catalunya, no és pas una cosa estranya. Sembla, si ens centrem només en el debat que es produeix a l'estat espanyol i tant la classe política com parlamentària, com en el debat parlamentari com en el debat mediàtic, sembla que s'estigui plantejant una cosa estranya, una cosa a part d'anticonstitucional, estranya. Bé, el que s'està plantejant no és res estrany. Si el 1945 hi havia només 74 estats independents i reconeguts per Nacions Unides, avui en són 195. Per tant, el nombre d'estats al món no ha parat de créixer i alguns, els primers després del 45, són fruit dels processos de descolonització, però n'hi ha altres, sobretot els més de 20 estats nous que s'han creat a Europa en els darrers 20 anys, que ja no tenen res a veure amb processos de descolonització del món occidental, de l'Àfrica o l'Àsia. Aleshores, això
els economistes i els politòlegs és un tema que, com que és un tema que s'està produint, l'han estudiat. Per què es creen nous estats al món. Hi ha tota una línia dintre de l'economia que intenta analitzar-ho des del punt de vista econòmic, que intenta veure si hi ha factors econòmics que expliquen aquesta tendència a la fragmentació política, a els processos de secessió, als processos d'independència, als processos de creació de nous estats. Aquesta teoria dintre de l'economia política és tota una línia de la literatura que s'hi van dedicar molt uns professors que estan en universitats nord-americanes, tot i que són d'origen italià, que es diuen Alberto Alesina i Enrico Spolaore. I el 2003 van publicar, abans que nosaltres estiguéssim plantejant amb aquesta claretat la possible independència de Catalunya, el 2003 van recollir totes les seves recerques en un llibre que es titula The Size of Nations, el tamany, la dimensió, la mida de les nacions, on el que analitzen és quins factors econòmics poden estar provocant aquest procés de creació de nous estats en el món. I el que diuen és que quan els estats, des d'un punt de vista econòmic, evidentment des d'un punt de vista polític, doncs tenim uns estats i no uns altres perquè hi ha hagut guerres, perquè hi ha hagut processos històrics, perquè hi ha hagut matrimonis de reis, etc. Però des d'un punt de vista econòmic hi ha forces que tendeixen a afavorir que nacions diferents, pobles diferents, unitats polítiques diferents s'assumin i formin estats més grans. I hi ha forces econòmiques que tendeixen a afavorir que aquests estats més grans es dispersin. La força econòmica que tendeix a afavorir estats grans és bàsicament el que en diuen aprofitar les economies d'escala. Per les empreses, poder vendre en un mateix mercat més unitats del mateix bé. Quantes més unitats fabriquis, a un cost més baix les estaràs produint i per tant aprofitaràs les economies d'escala i faràs més beneficis. O per exemple, per determinats béns, quan es requeria exèrcits molt grans, per exemple, per protegir els estats de les guerres, en un món que estava plagat de guerres, doncs si l'estat era més gran podia tenir un exèrcit a un cost més baix. En canvi, hi ha forces que tendeixen a fer que no, que vagi més bé que els estats siguin més petits. Per exemple, el fet que els territoris siguin molt diferents fa que tinguin preferències diferents, que necessitin coses diferents. Un mateix govern no els servirà, no prestarà els serveis de la millor manera si els seus governats són molt diversos, són molt diferents. Llavors, el que aquests autors plantegen és que amb la globalització, és a dir, amb la liberalització del comerç, aquestes forces que tendien a unir els estats deixen de tenir sentit. Per què? Perquè aprofitar les economies d'escala per vendre més unitats a un mercat més gran té sentit quan estàs en un món on el teu mercat és el teu país i aquest mercat està protegit, aquest estat està protegit per aranzels. Al segle XIX, la indústria tèxtil catalana no hagués estat competitiva a nivell mundial en relació a l'anglesa, però amb uns aranzels aconseguia vendre a tot el mercat espanyol. Quan amb la globalització desapareixen els aranzels o es redueixen i el mercat de qualsevol empresa passa a ser el món, aquesta força que tendia a que t'interessés o que pogués interessar des d'un punt de vista econòmic formar part d'un estat més gran, deixa de tenir sentit, desapareix, s'afableix. I en canvi, si continuen vigents aquest tema de l'heterogeneïtat, si els països que integren un gran estat són molt diferents, doncs aquesta dificultat del mateix govern a poder satisfer les necessitats de tots els seus ciutadans s'accentua aquesta força. I per tant, el que diuen aquests autors és que és normal, com a fruit de la globalització, que es creïn nous estats al món. Òbviament, es crearan nous estats al món en la mesura en què realment tinguin una diferenciació política cultural de base, perquè si estàs en un estat molt gran però és completament homogeni, tampoc t'és igual, ja estaràs content amb el teu govern central. Llavors,
l'economia catalana en els darrers anys òbviament ha participat d'aquest procés de globalització i s'ha anat internacionalitzant de manera creixent. Aquí tenim les dades d'on venien les empreses catalanes l'any 1995 i veiem que a la resta de l'Estat li venien gairebé el 42% de la seva facturació. A la resta del món només un 23% i al propi mercat català un 35%. Bé, el 2011 a la resta de l'Estat ja se li ven només un 34%, a la resta del món un 38,8% i a la pròpia Catalunya un 27%, vora un 27%. Per tant, el 2011, de fet, és el primer any en què per primer cop les empreses catalanes venen més a la resta del món que a la resta de l'Estat. I això són les dades del 2011. Ara ja tenim, acaben de sortir les del 2012 i això encara s'ha accentuat més. En aquests moments, aquest 38,8% ja és més del 40% que s'està venent de tot el que es produeix a Catalunya, totes les mercaderies produïdes a Catalunya, ja un 40% s'està venent a la resta del món. Aquest comerç amb la resta del món, bàsicament, què representa en milions d'euros? Perquè ens interessarà saber de quines xifres estem parlant. Doncs estem parlant que les exportacions de mercaderies, i aquí no hi ha turisme, no hi ha serveis, les exportacions de mercaderies de Catalunya el 2011 van ser per un import de 55.000 milions d'euros i les importacions de 70.000 milions d'euros. Pràcticament els 2/3 d'aquest comerç és amb la Unió Europea. La Unió Europea va pesant una miqueta menys, també amb la crisi de la Unió Europea i amb el creixement de les economies asiàtiques. Catalunya cada cop també s'està obrint a mercats més lluny arreu del món, però segueix sent el més important, és el comerç que tenim amb la Unió Europea. Uns 2/3 del nostre comerç és amb la Unió Europea dels 27 estats que formen part de la Unió Europea. Això és important, aquestes xifres, sobretot les d'importacions, per després tot el debat que hi ha sobre la independència i la Unió Europea. Penseu que la nostra interrelació amb Europa és bilateral i de fet encara és més important el que nosaltres comprem que no el que nosaltres venem. Per tant, els primers interessats en que el comerç segueixi sent absolutament obert amb nosaltres són els propis països de la Unió Europea, principalment França i Alemanya, als quals els estem comprant per un 2/3 de 70.000 milions d'euros a l'any, doncs més de 50.000 milions d'euros l'any amb adquisició per part de Catalunya de mercaderies. Després una altra cosa que s'ha vist és aquests estats o aquest tamany dels estats té algun efecte sobre com responen econòmicament? Van més bé els estats que són més petits que els que són més grans? Llavors ara recentment amb els companys Albert Castellanos i Daniel Tirado vam analitzar per al període 2000-2010 com s'havien comportat econòmicament els 27 estats de la Unió Europea, separant-los en dos tipus d'estats. Penseu que dels estats de la Unió Europea, d'aquests 27 estats, 14 tenen menys de 10 milions d'habitants. Per tant, tenen dimensions en les que se situaria Catalunya amb els seus 7 milions i mig d'habitants. Bé, doncs el que vam veure és que són més rics, aquests estats de menys de 10 milions d'habitants tenen un PIB, una renda per persona més elevada i també creixen més.